ciutadans de Catalunya és important que distingim entre legalitat constitucional i legitimitat democràtica. Són dos conceptes completament diferents. L'ideal seria que fossin complementaris. I jo estic convençut que al final ho acabaran sent. Però si no és així, si l'estat espanyol, amb la seva legalitat constitucional, ens diu: catalans, no podeu exercir allò que és fonamental en una democràcia, que és votar. Si això arribés a passar, no en tingueu cap dubte de que votarem d'acord amb la legalitat catalana i d'acord amb la legalitat internacional. I per què ho farem? Ho farem perquè si les lleis es converteixen en cadenes, el que cal és que el poble, junts, units, trenquem aquestes cadenes. I ho aconseguirem, no en tingueu cap dubte. De manera pacífica, de manera serena, com vam demostrar amb la via del passat 11 de setembre. Aquella via no hi ha qui la pugui aturar. I no l'aturaran perquè Catalunya argumenta amb els mots democràcia i llibertat, mentre que Espanya ens contesta cridant amb les paraules llei i prohibit. Permeteu-me una molt breu reflexió sobre la pregunta amb la que els 5 partits que tenen la majoria al Parlament de Catalunya ens van emocionar fa escassament 48 hores. És la pregunta ideal? Probablement no. És la pregunta possible? Sens dubte. I és una pregunta que ens permet obrir la porta a una participació massiva de la ciutadania de Catalunya i ens permet contestar amb la resposta que tots els que esteu aquí segur que voldreu fer. I permeteu-me que acabi amb una reflexió. Quin estat català volem? Quin ha de ser aquest futur? M'agradaria que aquest futur fos un estat nou, per descomptat, un estat independent, però també un estat net, un estat solidari. Amb unes paraules manllevades del nostre poeta Salvador Espriu. L'Espriu se l'ha utilitzat molt en aquest any, però em sembla que ha de ser un referent per nosaltres. I li canviaré només, amb el seu permís, i estic segur que no se m'enfadarà, l'última paraula, l'últim mot. Ell deia, en aquella poesia tan bonica, que a més, va estendre per tot arreu dels països catalans el gran cantant Raimon. Ens deia, en He mirat aquesta terra, el següent: caldrà construir la casa nova. I ho farem en una terra on poder viure. I per nom li posarem Catalunya lliure.